El cocodril mellat, cocodril que no mossega, cocodril que no fa mal, cocodril que no m'espanta, pobre cocodril mellat. Una volta a vora al riu, passejar per la marjal, que hi ha entre Pego i Oliva, amb el monstre em vaig topar. Que el cocodril em mossega, que el cocodril em fa mal, que m'espanta el cocodril, quina boca, quins queixals. Jo anava com un coet de tant que em vaig espantar, però de lluny m'arribava una veueta i un plaent. Sense por vaig aturar-me i al monstre em vaig atansar. Com és possible que plore un cocodril tan trempat? Ai de mi que no tinc dents, ai que no puc rosegar, que l'estómac se'm retorça i eructa com un volcà. Ai que em moriré de gana, que m'estic morint de fam, que tothom de mi s'allunya, que ningú m'està ajudant. Deixada-la por de banda, li vaig donar l'entrepà que tenia a la motxilla, però ell el va rebutjar. Jo el vaig dur a casa meua, i ahir sí que va menjar una sopa i un iogurt, i després a descansar. L'endemà se'n va al dentista, torna a casa en acabant, amb una dentadura nova, més lluenta que un coral. Quin cocodril més afable, quin cocodril més manyac, té una dentadura nova, però no us farà cap mal. Quan s'aixeca des de lluna i el calenta amb cereals, esmorza fruita del temps, pren paella per dinar, berena horxata amb fartons, es fa un bollit per sopar i guarda les llepolies per als dies destacats.